Sí, a veure, les circumstàncies de cada poble són diferents. El que en qualsevol cas, efectivament, l'experiència catalana potser hauria de projectar, en el cas del País Basc o de Navarra, depèn de la terminologia que es fa servir en l'àmbit d'Euskal Herria. El que caldria és centrar-se en la idea que el procés només podrà ser un procés unilateral i rupturista, que és el que no ha estat capaç d'assumir la classe política catalana, que ha confiat sempre i continua confiant en obrir una negociació amb l'estat espanyol i que no ha fet res més que trobar-se les portes tancades, cosa evident d'acord amb la naturalesa de l'estat espanyol, i anar perdent llençols a cada bugada, així fins que es produeixi un exhauriment polític i social que porti a posposar el projecte rupturista un temps potser massa dilatat. Per tant, l'experiència de centrar la reivindicació en una reivindicació purament de manifestació social, basada en un inexistent dret de decidir i que confiï en obrir vies de negociació amb l'estat espanyol, jo crec que es troba abocada al fracàs a Catalunya i a Euskadi.